Abans d'acabar, voldríem fer un petit homenatge i un agraïment especial a Vicent Ferrer Julià per el recolzament i seguiment que ha fet sempre del nostre esport i el nostre club durant tants i tants anys. Ha estat sempre al costat nostre, seguint-nos, fent fotografies, fent reportatges, i volem fer-li entrega d'un petit detall en representació del club i de tants anys de... A tu. Ja ho ha dit. L'agraïment a la seva tasca de difusió fa una mica de temporada. Moltes gràcies. Vaig anar. Moltes gràcies per patrocinar-nos i per estar presents en el Sant Dominical.